Dia intel·lectual que és de Països Catalans. És el que té més viva i més força i que la fa quallar aquí. El que sí que ens impressionava molt en una colla de joves d'aquella època és que fos precisament des de València que se'ns parlés, que se'ns orientés cap al concepte de Països Catalans. No? I això per gent que veníem de Girona i que no sabíem masses coses, va ser un cop bastant alt. El llibre de nosaltres, els valencians, a mi em va sorprendre una mica, no?, per la seva rotunditat. Bueno, a València ho diuen, doncs, però em va sorprendre una mica i sempre vaig actuar una mica en aquest sentit amb el fre posat. A nosaltres té impacte aquí justament perquè planteja el tema que aquí es defugia, no? El tema de que hi pot haver realitats que tenen a veure amb la realitat nacional catalana i que tenen també la seva pròpia peculiaritat. Ella ens va ensenyar a ser catalans d'una altra manera. Per dir-ho d'una manera, nosaltres estàvem acostumats a ser catalans petits. I ella ens va obrir unes portes per una catalanitat molt més complexa, molt més àmplia, molt menys egoista, per dir-ho d'una manera, no? Molt més plural, molt diferent. Ningú arriba a tota aquella reflexió i aquelles propostes i fetes des de tants angles, unes propostes d'obrir l'expectativa, l'utopia, d'una nova nació vertebrada també, administrativament o, per què no, políticament, com a Països Catalans o com el nom que algun dia se li pogués donar. Cap persona com ell, cap intel·lectual com ell ha contribuït tant i ha influït tant i ha fet que la idea arrelara tant i que s'estenguera tant com Joan Fuster. Als 40 anys d'edat, vencent dificultats de tota mena, Fuster es consolida com una personalitat que tots havien de tenir en compte, a favor, però també en contra. I en contra seua, aviat, s'aixequen unes reaccions d'una virulència inesperada. El País Valenciano apareix exactament els mateixos mesos que nosaltres valencians. Tota aquella cerimònia de la confusió la van centrar justament en el País Valenciano, que és un llibre innocent, i no en absolut sobre nosaltres valencians, que era el llibre que sí que tenia una gran càrrega d'intenció política a tots els nivells i que encara avui és un llibre que, afortunadament, i jo n'estic molt content d'això, és un llibre que encara es reedita i encara es ven. L'any 1962 marca un abans i un després en la trajectòria de Fuster. Publica 4 llibres, entre els quals Nosaltres els valencians i El País Valenciano, una guia turística de to desenfadat que provoca les ires dels sectors més reaccionaris de la societat valenciana i eclipsa inicialment Nosaltres els valencians. No és dinamita política, sinó un llibre és una guia, un llibre descriptiu, o, això sí, amb una càrrega desmitificadora de tòpics que no va més enllà. I per què es van enfadar tant? O precisament perquè aquest era més diguem-ne, fàcil de projectar damunt la gent. Una broma sobre una festa o sobre un menjar o sobre una coseta de tipus folclòric que no parlar-los d'un problema polític o d'un problema històric. I hi ha un moment determinat en el qual, diguem, en la dreta es produeix el pànic davant del que pugui acabar donant de si la via que ha obert Fuster. Clar, això dels catalans és el que va servir més de pretext per a dir que el que volia era el rotllo de sempre, que Catalunya volia invadir i volia absorbir la cultura valenciana, però es va trencar els seus esquemes mentals, les seues comoditats, els seus tòpics, les seues històries, allò ho va fer explotar, no?
No, em van cremar amb una petita falla ambulant que feien una gran desfilada, que es diu la cabalgada de Linot, i em van cremar davant mateix de l'Ajuntament de València, on des del balcó presidien totes les autoritats, des de l'arquebisbe fins al governador, els alcaldes... I van aplaudir tots? Segurament, sí, jo no hi era. Encara que m'hauria agradat molt veure-ho, saps? El gener del 1963 comença una campanya en contra de Fuster a la premsa de València, on aleshores ell col·labora. Els diaris censuren les manifestacions de suport que es produeixen. Arriba un moment que ja la premsa valenciana tenim el país misericordiable que dia ell, és un país misericordiable, on Fuster quasi no pot escriure, ja, perquè li tenen por, perquè hi ha maniobres perquè no escrigui. Aquí no es va quedar soles. Va quedar enfrontat amb la seva societat i es va indicar això, insultar-lo o atacar-lo. Fuster perd la principal font d'ingressos i ha de redactar tot tipus de papers per sobreviure. Només les creixents col·laboracions a Catalunya l'alliberen de les penúries. S'havia convertit en una figura incòmoda per al poder, sobretot per als poders locals. Els seus escrits molesten, irriten la seva audàcia intel·lectual i el seu escepticisme metòdic. Un escèptic no és un senyor que no creu en res, posem per cas, és a dir, l'escepticisme és un mètode, és posar a prova les teves idees permanentment i les idees dels altres. És una desconfiança inicial, si tu vols, però no per abolir un principi de veritat, sinó per depurar-lo. Ell era un escèptic optimista. Un tret característic del meu temperament és potser aquesta causticitat, aquesta tendència al sarcasme, però que realment és aplicada, ja el dic sempre, amb un rigor i a les ordres d'una intencionalitat claríssima. Fuster té coses que el fan insòlit. És a dir, com evoluciona a partir de la manca de referents al seu entorn, és realment una cosa sorprenent. Segurament això té molt a veure amb la seva qualitat intel·lectual, que és evidentment extraordinària, amb la forma en què ell s'obre a influències i a lectures, però és evident que Fuster en aquest sentit apareix d'una manera molt sorprenent, en la mesura en què és un fenomen aïllat. On vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble. A la Universitat de València dels anys 60 troba Fuster els primers suports a les seues propostes. Són noves fornades de joves que no han viscut la guerra i es posicionen contra la dictadura. Hi ha, a més, professors amb qui connecta fàcilment i que aporten molt a la renovació i a la recuperació lingüística en alguna facultat. Són llavors Manuel Sánchez Guarner, Joan Reglà, Emili Giralt, Miquel Dols i Miquel Terradell. De la seva mà es produeix una intensa i inèdita renovació de la història cultural valenciana en les disciplines més variades. El que estava fent Fuster en aquell moment és generar, diguem-ne, en tota la modèstia de l'època, equips culturals que dinamitzen les seues idees al conjunt del país, no? Que ja puguen abordar la realitat valenciana des d'aquesta nova perspectiva, que és la perspectiva moderna, rigorosa, exigent, equiparable a la perspectiva que pugui haver en qualsevol altra societat. D'alguna manera ell va veure amb nosaltres que hi havia aparegut, curiosament, el que ell reclamava els 50, que érem tots nosaltres, a partir de la qual comença a cultivar-nos. Durant aquells anys s'organitzen viatges de joves valencians a Catalunya per conèixer la realitat del Principat i dels moviments catalanistes i refermar així la consciència nacional. Va ser una relació semipolítica, no? Perquè fèiem les rutes que dèiem i de portar valencians cap a Barcelona, cap a Perpinyà, cap a Andorra, cap a Montserrat.
i aquí també hi estava embolicat el Jordi Pujol, i aleshores fèiem fornades de valencians que els triava el fuster de València.